els valencians no som d'aquesta manera. D'aquesta manera són uns quants valencians que estan en un partit i que tenen una man manera determinada de gestionar les coses. La immensa majoria dels valencians som una altra cosa i ho volem deixar clar. I volem deixar-ho clar això perquè això sabem que fa molt mal a la nostra ciutat, fa molt mal al nostre país. Netejar la imatge de València, Netejar la imatge de la nostra comunitat dels casos de corrupció és una tasca que estem fent dia a dia i és una tasca que en un moment determinat ens desfan d'una manota, com va passar ahir.